Des de l'Ajuntament de Cullera volen llançar un missatge de tranquil·litat a la ciutadania després de la confirmació oficial per part de la Conselleria de Sanitat sobre l'existència de 3 casos positius en un centre d'acolliment de persones refugiades situat en la localitat. Bé, el que volem és donar un missatge de tranquil·litat a la ciutadania, perquè són 3 casos, són aïllats, a més són asimptomàtics, un d'ells la prova PCR ha donat indeterminat, el que s'ha comptabilitzat com a positiu per a previndre, des que han arribat havien estat aïllats per protocol propi de la ONG i en les PCR s'ha segut fa uns poques dies quan han segut positius, estan completament identificats, aïllats, controlats per aquesta ONG i també per la policia local de Cullera, que està realitzant tasques també de control i vigilància. Nosaltres volem llançar un missatge de tranquil·litat i també de dir a la ciutadania que estem fent-ho bé, que Cullera durant tot aquest temps ha fet els deures. De fet, tenim 2 residències de tercera edat en ningú cas positiu en tot aquest temps. Som una de les ciutats amb menys incidència de casos de tota la comunitat valenciana i crec que això és per el bon fer de la ciutadania, una ciutat i uns ciutadans que són, a més, acollidors, com així ho vam manifestar en el ple, declarant-nos ciutat refugi i que, per tant, actuem amb tota la solidaritat del món i amb els deures fets de cara a que la ciutadania pugui estar tranquil·la de que no corre ningú risc. En Cullera no hi ha ningú brot, són 3 casos importats, aïllats, i per tant, pues, màxima prudència i sobretot màxima responsabilitat per a seguir extremant les precaucions, perquè la confiança és i pot ser que siga el pitjor dels aïllats en aquests moments. Hi ha que mantenir la guàrdia, hi ha que complir les normes sanitàries, el distanciament social i sobretot fer cas a totes les indicacions que ens marquen les autoritats sanitàries. Sí, van estar aïllats fins que el protocol sanitari marque que les PCR són negatives i que en aquest moment pues, són persones que han arribat ací a Espanya però que se suposa que van a traslladar-se a zones que per el seu origen no són Espanya, perquè són persones que residixen, solen residir en el nord d'Europa. L'alcalde de Cullera, Jordi Mayor, recalca que des del consistori se treballa cada dia per ser una destinació segura i recorda la responsabilitat de tota la ciutadania a l'hora de complir les normes que permeten mantindre a ratlla el virus, fonamentalment l'ús de la mascareta i del manteniment del distanciament social.